tothom, gràcies per ser aquí. Avui presentem la tercera conferència del cicle d'autors balears que hem organitzat gràcies al Carles i al l'Institut d'Estudis Baleàrics. Avui tenim una escriptora, és la Lucia Pietrelli, nascuda a les Marques però que viu a Mallorca i que escriu en català. Endavant. Bé, gràcies per ser-hi una altra vegada i gràcies a tu per venir. Estic molt contenta de ser-hi. I res, jo començaré amb 4 detallets de presentació. Un que has estat, o encara ets, em sembla, assessora literària. Sí, encara ho faig, menys, però encara ho faig. Ets novel·lista, vens de la poesia, ets llibretera, una llibreria de Palma que es diu Drac Màgic. Ets nascuda a la part de l'Adriàtic, a Candelara de Pèsaro, no? El teu primer llibre, si no m'equivoco, és Fúria, en català, però que se va publicar en una edició bilingüe català-italià. Sí, perquè vaig escriure en italià i va sortir en italià amb traducció al català. Després vas escriure un altre poemari amb el títol de Violacions, que ara has revisat i acabes de... fa uns mesos que ha tornat a sortir, que és aquest d'aquí. Bastant revisat. Sí, revisat i ampliat. Ampliat. Sí. Un altre poemari que vas escriure que es deia Esquelet. Normalment no m'agrada presentar els autors amb tota la bibliografia, però jo crec que en el teu cas és significatiu pels títols, perquè dona pistes de la ment pertorbada. És un bon començament. Vas publicar Mort d'un aviador tartamut, no? Aquest és el títol bo de la sèrie. Que és l'inici, això és el 2013, i és l'inici d'aquesta col·lecció, si no m'equivoco, no? Sí. Sí, que és una col·lecció que neix a Mallorca, editada pel Pau Vedell, que el Pau Vedell actualment és el Premi Ciutat de Barcelona de Poesia, però també és editor. I després jo diria que el darrer poemari és Ortigues, no? Ortiga i després V baixa. V baixa, és veritat, a Cafè Central, no? I tens escrites més de 3 novel·les, però tens publicades 3 novel·les, no? La primera va guanyar el Premi Lloseta, no? Que és la Nissaga. Després Qui ens defensarà, que va guanyar el Premi Pare Colom d'Inca, són poblacions de Mallorca, i diria que va ser publicat a Lleonard Montaner. Sí. I la tercera és aquesta, és Cadenes, que va guanyar el Premi Joan Martorell. I en tens unes quantes no publicades. Sí. Bueno, aleshores, jo el primer que te vull demanar és, clar, això és com deies tu, un cicle d'autors de les Balears, però tu ets italiana. Aleshores ho has d'explicar com t'has fet mallorquina, des d'Itàlia, passant per Madrid, per Barcelona... Bé. Sí, per molts de jocs. Bé, jo fa 10 anys, més o manco, que no visc a Itàlia. Jo vaig estudiar a l'universitat a Pisa, a Itàlia, i quan vaig acabar, diríem que el que passa moltes vegades, que no sabia què volia fer exactament a la vida. I llavors, com havia estudiat castellà, a la universitat la meva professora de castellà me va trobar unes pràctiques per anar a fer a Madrid uns mesos en un editorial i me va dir, te'n vas allà uns mesos i decideixes què fer. Vaig anar a Madrid i vaig viure 3 anys perquè després de les pràctiques me va agradar molt Madrid i després de la pràctica vaig enllaçar amb un màster que vaig fer allà en escriptura creativa i vaig estar allà 3 anys i després vaig tornar a tenir les meves crisis de no sé què vull fer. Llavors vaig anar a Barcelona, vaig dir que podia canviar de lloc i què tal. Estava fent feina per internet, feia feina d'assessora literària, em deien Carles, per Alfaguara. Llegia obres que ja estaven publicades en italià i que Alfaguara no sabia si comprar els drets en castellà.
Llavors jo feia un informe de lectura perquè ells s'interessin més o menys com era la novel·la. I així me'n vaig anar a Barcelona, i Barcelona és un poc com a Mallorca, que va ser un plantejament d'uns mesos, perquè en realitat vaig anar a Barcelona a un amic que tenia una habitació buida i me va dir vens uns mesos i ja veuràs. Me vaig quedar 3 anys i sí, el número 3 és un número bastant simbòlic a la meva vida. I també vaig començar a estudiar a l'Autònoma, teoria de la literatura, literatures comparades. Vaig tornar a tenir una sensació de que ja se m'havia esgotat Barcelona i tenia la majoria d'amics que tenia a Barna eren mallorquins i justament coincidíem que havien acabat els estudis i tornaven tots a casa, tornaven tots a l'illa i me van dir, vine amb nosaltres, i ja era estiu, vine a passar l'estiu a Mallorca, estaràs bé, molt guapa, i ja veuràs què fas. I ara fa 5 anys, he millorat, ara fa 5 anys que visc a Mallorca, encara no tenc crisi, i això, he arribat fins a Mallorca. Això és que no puc explicar així com ho he dit, no hi ha cap raó més transcendental per la qual hagi anat a l'illa. M'agrada molt, la veritat és que m'agrada molt. Ara ja faig feina a una llibreria, a Dram Màgic, i també segueixo fent algunes coses com a assessora literària i de traducció, també faig coses, però vaja, que m'agrada molt la llibreria i que la meva feina en realitat és a la llibreria ara sobretot. I de moment diria que m'agrada quedar-me a Mallorca. No sé, no m'ho plantejo mai com una cosa, mai no sé, fins quan durarà, però... Però després parlarem dels amics perquè són molt importants per entendre la literatura, la teva literatura, perquè no són uns amics qualsevol, sinó que són uns amics vinculats al fet literari, no? Però sí que t'ho vull demanar abans per una cosa més genèrica, que és pel paisatge mallorquí. Jo no sé si t'ha influït a nivell de vida i t'ha influït a nivell de literatura, tenint en compte que és un paisatge molt semblant al teu paisatge d'origen. Sí, d'Itàlia sobretot s'assembla a Sardenya, que diríem a la zona on s'assembla més com a paisatge. A mi, és que no sé, igual són cicles vitals, però així com jo estava molt entusiasta amb 25 anys de viure a Barcelona, se'm va esgotar aquell entusiasme de viure en una ciutat tan gran que d'humà, no sé, no sempre té moltes coses, no? Llavors, clar, Mallorca és un paisatge molt guapo, també a mi m'agrada molt caminar i la serra és preciosa, també tens la mà, sento una illa, i també és humana. La diferència per a mi més gran entre Barcelona i Mallorca és que és un lloc humà. Perquè tu, perdona, vas viure inicialment a prop de Santanyí? Sí. Que és al sud-est. Després a Palma. I ara a l'Aró, o sigui a la serra, al nord. Els meus amics, de fet, em fan broma i diuen que, clar, no he canviat de lloc, no m'he anat de Mallorca, però vaig canviant de ciutat dins de Mallorca, perquè... A més, són 3 llocs una mica diferents, perquè per situar, Santanyí és una zona de platges d'arena blanca, al sud, més sense muntanya, Palma és la ciutat, i a l'Aró és la serra... Els peus de la muntanya. Els peus de la muntanya, i un lloc una mica amagat o fora dels circuits turístics normals. La gent no va a l'Aró a... Sí, ara un poc s'està començant, com tot, a convertir en un lloc més turístic. Però és un lloc més, per dir-ho d'alguna forma resumida, més de muntanya que de mar. Sí. Està ficat dins de muntanya, no? Sí. No sé, a mi m'agrada molt, però suposo que són aquestes coses que tu dius, fins quin punt això t'ha influït o t'ha... És que no ho sé, a mi sempre me pareix que les coses que me marquen així sempre ho fan molt de manera inconscient. Jo no som molt bona explicant quin autor... O sigui, puc dir quin autor m'agrada, però no sé dir aquest autor m'ha marcat en això me ve d'aquí, això no ho sé, no som capaç de fer-ho, no sé analitzar tan bé. Però tu puc demanar d'una altra manera, que és com... Sí. No, com situes les 3 llengües, l'italià, el castellà i el català,
en relació a la producció creativa o per què serveix cada llengua en aquests moments dins la teva realitat, no? Clar, jo sempre dic, no, clar, és una pregunta, no, que sempre surt, perquè clar, és lo normal, i al final vaig arribar a la conclusió que si l'italià era la llengua mare, el català venia a ser la llengua amant, no? Llavors, com la mare no la tries, te la donen i l'estimes, perquè aquesta mare, a l'amant sí que el tries, no? I l'estimes justament perquè l'has triat i el volies així. Llavors, jo l'amant el volia així. A mi el català me va enamorar molt pel seu so. És molt curiós perquè jo, clar, vaig estudiar castellà a Itàlia, però ningú mai no m'havia dit que existia el català. Vale, jo tenia 20 anys, m'hauria pogut enterar més del món, segurament, però els meus profes no m'ho van dir mai. I clar, jo vaig xocar de morros contra aquesta llengua que de cop no entenia què xerraven i perquè jo no ho entenia, i em van dir, no, això és català. Ah. I me va seduir molt pel seu so en principi. De fet, jo, quan vaig començar ja a entendre'l i que ja l'hauria pogut parlar, no el parlava perquè em feia molt de respecte no saber reproduir, no? Aquell so. I vaig començar abans d'escriure en català que no a xerrar en català perquè me feia això, molt de respecte. Però, clar, és un poc això. I l'italià, com fa tant d'anys que no visc a Itàlia, per a mi és la llengua de xerrar amb els meus amics d'allà, dels meus pares, però la xerro molt poc. I ma mare sempre se'n riu de jo perquè diu que les primeres hores quan arrib tinc un accent que no és l'accent del meu poble. Després ja el recupero, no?, en un parell d'hores, però sempre se'n riu quan arrib perquè me diu és que fa com a llàstima sentir-te xerrar així. I és això, clar, és una llengua que ja per a mi són unes persones concretes. Sí que llegeixo en italià, però no em surt, no?, el fet d'escriure. I crec que és normal perquè al final el meu dia a dia fa molt de temps que és en català, no? Des que vaig anar a Barcelona, amb la gent amb qui me vaig relacionar allà, ja ho feia tot en català. Llavors, clar, són igual 7 anys que tot és en català i acabes pensant, no?, en aquella llengua com si fos teva i llavors si penses, clar, també escrius. Jo, un detall molt curiós que sempre me recordo és la primera vegada que vaig somniar en català, no? Me pareix un doi, però me vaig despertar molt contenta perquè me recordava que havia xerrat en català dins del somni, no? Llavors, clar, és un nivell de que estàs tan mullada allà amb aquella llengua que és natural per mi escriure en català. I, a veure, jo vull anar als teus amics perquè, com deia abans, són amics coneguts dins el panorama literari. En cito 3 i després tu completes i m'agradaria un poc que m'explicassis també clar, com t'han marcat, perquè entenc que l'aprenentatge del català ve a través seu, sobretot, no? Sí. El primer és en Pau Badell, que era la persona de qui jo me referia ara, que és un mallorquí jo no sé si és nascut a Calonja o a Santanyí. Sí, a Santanyí. I que, com deia abans, ha guanyat el Premi Ciutat de Barcelona, viu a Mallorca però constantment està a Barcelona i a més no només això, sinó que és poeta però també és una espècie d'activista, no? Perquè és editor, jo tinc la sensació que ho mira tot menys la part econòmica, però fa molt de renou, fa moltes coses. Defensa moltes coses. Un altre d'aquests amics és en Jaume Pons a l'Orde, que dins el panorama barceloní també és conegut. Ell viu ara a Vilafranca del Penedès, perquè està casat amb una noia de Vilafranca, però també és molt actiu, no? I l'altre és en Sebastià Portell, que és una mica més jove, però que també és molt conegut a Barcelona. L'any passat va ser nomenat per la revista Time Out Barcelona com personatge de l'any de la cultura i és molt fàcil trobar-lo a tot arreu. Ara l'Institut Ramon Llull ha atorgat unes beques per escriptors per anar a Nova York i l'ha guanyada, però també ha estat ajudant de direcció a Berlín per un altre... Són gent que se mou molt. Aleshores, abans d'entrar
amb el que feien ells, jo te vull demanar com te van arrossegar en aquest català de Mallorca, perquè entenc que a més que l'aprenentatge del català, de la literatura catalana, no va ser exactament igual per part d'en Pau, que d'en Jaume, que d'en Sebastià. Sí, o sigui, en Sebastià el vaig conèixer bastant després. En Sebastià el vaig conèixer quan jo ja vivia a Mallorca. O sigui que al principi sí que varen ser en Pau i en Jaume, i va ser molt curiós perquè jo vaig conèixer en Jaume en realitat perquè ell, a través d'una altra persona, jo escrivia en aquell moment en castellà, va llegir uns poemes meus en castellà i li va demanar a aquest amic en comú si ens podíem conèixer. I clar, jo vaig conèixer així en Jaume i clar, xerràvem en castellà perquè jo encara no sabia català, i en Pau, que és superamic d'en Jaume, quedava a vegades amb nosaltres però amb un poc de cosa, perquè com no podia xerrar en català si jo hi era perquè jo no l'entenia, deia que no li acabava de caure bé. I així va començar la nostra amistat de tres, amb aquests problemes, fins que un dia vam haver de quedar tots sols sí o sí, perquè va venir Stefano Benni, un autor italià a Barcelona, i clar, jo feia d'intèrpret i necessitava també en Pau per passar al català del meu castellà, i clar, em vaig passar un dia sense amb en Pau i ja ens vam fer amics, tot i que me costava encara el català. Però al marge d'aquestes anècdotes així, per a mi van ser molt importants, bàsicament perquè jo vaig aprendre català amb ells, jo no he estudiat mai català, i el vaig aprendre xerrant amb ells, vivint amb ells i llegint. Sí, dos poetes, no? Sí. És important remarcar-ho. Sí, que són dos poetes. Que estaven a tot arreu i que segueixen estant a tot arreu. Sí. I en Jaume és el que ha traduït ara en Fulles d'Herbes, tota l'obra d'en Whitman, ell és el traductor al català. Acaba de publicar un poemari que es diu Era. I clar, molt important per això, i també perquè de cop me vaig trobar amb persones que diríem que compartíem les mateixes inquietuds o les mateixes passions. Jo tenia molt d'amics, però no tenia amics que s'hi dediquessin com jo al fet d'escriure o a la paraula. I clar, això també va generar una amistat que al marge de ser una amistat que ens podem sentir com a germans, com a amics, també compartim aquesta passió, no? També hi ha aquesta vessant que podem viure plegats. Perquè a més, perdona, són ells els que t'arrosseguen a Mallorca, és a dir, tu enganxes els darrers anys dels seus estudis a Barcelona. Sí, quan jo vaig arribar a Barcelona ells estaven acabant. I són ells els que te conviden, el que tu deies. Sí, de fet jo vaig anar amb en Pau, precisament, perquè en Jaume va venir a Mallorca, però s'hi va quedar poc, després s'hi va casar a Vilafranca, però sí, va ser a través d'en Pau, d'en Joan Tomàs, que era un altre del grup, que feia coses amb nosaltres, més cap al teatre ell. I sí, però va ser al final la figura d'en Pau, que jo sempre dic que és com si fos el meu germà, no? Conèixer el teu germà amb 25 anys, doncs, bueno. Però sí que clar, que suposo que també que quan tens 20 i pico és com un estímul més poder fer aquestes coses, compartir-les amb amics, no? I llavors jo, que per exemple, sempre m'havia agradat molt escriure i sempre havia escrit molt, però que no concebia el fet d'haver de fer recitals cada setmana amb crits i renou, sí que vaig començar a fer-ne amb ells perquè vaig entendre la seva causa, de que s'havia de propagar la literatura i d'apropar la literatura a la gent, i sí que al final me vaig veure enmig de coses que mai no hauria pensat a través d'ells, i és vera que és això, no? A través d'ells vaig entrar, però sobretot perquè me van ajudar molt amb la llengua. Clar, jo precisament volia anar cap aquí, és a dir, fer un pas més cap a la literatura i parlar d'en Pau i d'en Jaume com a activistes de la literatura d'una certa manera. I jo vull explicar dues coses que jo crec que són importants. Una és que feien una espècie de performance que ningú més feia en aquell moment, que tenien més a veure, potser amb el maig del 68 que amb la seva època. Estem parlant de gent que ara té 30 pocs anys, no? Sí, som tots tres del 84. 34. I jo els recordo a Girona, mig despullats, a un teatre, i un vestit de busso, amb una escafandra, i recitant poemes, i
hi havia un moment que era molt exagerat, no? Que era ara s'han anat reposant una mica, però Estem vells. no ho sé, però ja són d'un altre estil. Però això, jo vull afegir un tema, i és que tots ells, i aquí en podem afegir d'altres coetanis, tenen una connexió, com això és un cicle d'autors de les Balears, per això vull que ho expliquis tu, una connexió amb els avis literaris. És a dir, no amb els autors de la generació anterior, sinó amb autors de 2, 3 o 4 generacions abans, i que d'alguna forma reivindiquen a tots els seus recitals, i jo crec que fan una mica el que feien, i aquests autors els podrien dividir en dues castes, un als morts i els altres als vius. Entre els morts destaca per damunt de tots el Blai Bonet i el Miquel Bauzà, que són els que reivindiquen sempre, no? Potser a una altra escala en Andreu Vidal, però també. I dels vius, l'Antoni Vidal Ferrando, que la personalitat no és tan agosarada ni com en Miquel Bauzà ni com en Blai Bonet, però que jo crec que ara mateix és l'autor viu, potser és no sé, és que és amic meu, però potser és el més important ara, no? En relació com a narrador de tota la carrera, no? Si analitzem tota la carrera, potser és el més important ara que hi ha allà. I l'altre hi afegiria en Antònia Vicenç, que també la reivindiquen. En Sebastià Portell, per exemple, li ha dedicat una biografia, i d'alguna forma són autors que reivindiquen els seus avis, els seus padrins, i s'han saltat la generació del Sebastià Alzamora, del Pere Joan Martorell, però també l'anterior, la de tots aquests grans novel·listes mallorquins que se van dedicar a parlar de el boom del turisme de masses a Mallorca, és a dir, el Baltasar Porcel, el Guillem Frontera, etc. I bueno, tu són amics teus, o sigui, jo vull que m'expliquis sobretot que si ho pots lligar tot això. Sí, home, clar, per a mi és diferent, perquè per jo, clar, se tracta d'una cultura que vaig conèixer quan ja era més gran, i clar, suposo que també és una sensibilitat, vulguis o no, diferent. Però sí, jo crec que per una banda, saps el que dèiem, no? Avui també, de que he de llegir els contemporanis, no? O només me quedo llegint els clàssics perquè hi ha tant per llegir que potser perdo el temps amb els contemporanis, no? Llavors, igual, jo crec que en ells també, els que tenien més propers com a generació, per una banda, quan ells eren més joves, igual trobaven que no hi havia com un xoc, perquè ells estaven començant, ningú no els feia cas, per dir-ho d'alguna manera, i aquests que tenien més propers tampoc, en un principi, i al mateix temps els tens tan propers